Els efectes positius, la bondat de la llei d'amnistia és més que evident. Estem parlant d'una quantitat important de catalans que se'n podran beneficiar i sortir-se'n així del calvari terrorífic que ha significat la persecució judicial. Una persecució fruit de la repressió ideològica en contra d'uns catalans que intentaven exercir un dret democràtic. Estem parlant de vides que han patit molt, de futurs que s'han alterat, de patrimonis personals. Estem parlant, per tant, de la vida de molta gent que, òbviament, ara en quedarà beneficiada. Queda recorregut judicial perquè queden persones fora, com bé sabem, o encapçalats probablement per la persona més emblemàtica, que és el president Puigdemont, que aquest és un recorregut que encara durarà uns mesos. Tenim pendent l'empara que presentarà, el recurs d'empara que presentarà l'advocat Boye, i, òbviament, la petició d'aixecament d'ordre de detenció. Queda tot el tema del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, queda el tema de la malversació, queden mesos. Probablement ens n'anirem en aquest procés, que ja és un procés finalista, cap a finals d'any. I tot i així encara és incert. En principi hem de poder creure que podrem veure a tots els que ens falten i que estan a l'exili ja finalment a casa. Però aquest és un recorregut que primer és finalista, queden uns mesos i encara és incert. Però hi ha una banda de tot el tema de l'amnistia que ja és més polític, que també cal posar damunt de la taula, i és la utilització perversa que han fet tots els sectors de l'espanyolisme, i no salvo ningú. D'una banda tenim el PP i Vox, que surt la veu més fosca del monstre. És aquesta Espanya tancada, agressiva, que sempre ens ha menyspreat, que sempre ens ha volgut destruir, i que ara té una doble cara, un PP radicalitzat i un Vox obertament d'extrema dreta amb un plantejament colonialista d'Espanya. I per tant no hi tenim aquí cabuda. Òbviament aquesta és la gent que ha parlat amb el verb més gruixut en contra de l'amnistia i a més ho utilitza en la seva guerra amb el Sánchez. Després tenim els patriotes socialistes, encapçalats per Felipe González, el gran mamut que desperta del seu somni de riquesa, només per poder fustigar els catalans una vegada més. Els que ja fa molts anys, fa moltes dècades, ja dèiem que Felipe González no era un amic, ens veiem ratificats, desgraciadament, al llarg del temps. El fet és que Felipe González ha representat aquest socialisme jacobí, contrari als drets catalans, ultranacionalista, i que sempre ens va fotre quan va governar. No oblidem que algunes de les lleis més centralitzadores no es van fer en època del PP, sinó en època del PSOE. Recordem-ho, això. I després hi ha el PSOE, el bo, el que és amic nostre, el Salvador Illa, en Pedro Sánchez. Aquest és el que m'ha semblat tal vegada més cínic. No diria que pitjor perquè tots són dolents, però el més cínic, perquè estem parlant d'un Salvador Illa que fa 2 dies que tenim memòria, president, fa 2 dies estava en contra de l'amnistia i parlava en contra i treballava dins del seu partit en contra de l'amnistia. I ara surt per les televisions dient arriba la pau, arriba la concòrdia, sort que en tenim de la llei d'amnistia. El cinisme arriba a cotes que pensen que no tenim memòria. Per si vostè va treballar en contra dels nostres drets, si demanava un 155 encara més salvatge, des del primer minut, i després va estar en contra de l'amnistia, però ara surt com a pacificador. I Pedro Sánchez, esto refuerza la unidad de España. Gràcies. Ens foten per intentar mantenir els nostres drets catalans i quan després d'una repressió brutal ens amnistien, que és un dret democràtic, ens diuen que això serveix per fotre la causa catalana i per fotre els nostres drets. És el súmmum del cinisme i de la perversió ideològica. Pedro Sánchez estava en contra de l'amnistia. Radicalment. I per què després l'ha tirat endavant i l'ha aprovada? Perquè és bo? Perquè va canviar ideològicament? No. Perquè volia el poder. Recordem que aquesta llei no ha sorgit de la bondat socialista ni dels seus plantejaments ideològics. Aquesta llei ha sortit perquè vostè, Pedro Sánchez, volia el poder. I va ser un pacte d'investidura. I sense aquest pacte vostè no era president, no seria ara president. Per tant, estem parlant d'utilitarisme, estem parlant d'oportunisme i estem parlant d'una manca absoluta, diguem-ne, de coherència. No té res a veure, vostè ni creia en l'amnistia dels diputats catalans i dels líders catalans, de fet no ha volgut ni fer-se una foto amb el president Puigdemont, ni tampoc hi creia en Illa, que aquest ja és gairebé una broma. Però volien el poder. Illa volia la presidència, Pedro Sánchez volia la presidència i nyam-nyam-nyam s'ho han menjat. I ara ho utilitzen per reforçar la unitat d'Espanya. Entre la boca grossa
dels PPs i els Vox, la boca manifla i rància antiga dels Felipes González i la boca simpàtica dels Illes i els Pedro Sánchez, tots ens volen fotre. De moment tenim l'amnistia d'una part important dels catalans. Celebrem això, però que no ens enganyem. Ens continuen fotent la nostra causa i els nostres drets i utilitzen camins perversos des dels gruixuts, els de la trinxera, fins als de l'escaneta, ens donen el copet a l'esquena, però ens continuen fotent. No, senyor Sánchez, l'amnistia no és per reforçar la unitat d'Espanya, és per esmenar una vergonya repressiva. La causa catalana continua viva, potser està ferida, però retornarà. Visca Catalunya lliure.